La benvinguda més cordial en aquesta nova edició del Magazín de la Cultura Audiovisual i Tecnològica des d'aquesta ràdio pública. Encara nosaltres tenim flaire, olor de roses i us imagino en alguns llegint primeres pàgines de llibres, no en va. Estem a l'endemà de la Diada de Sant Jordi. A més, avui per nosaltres l'edició serà habitual, normal, però té una singularitat. Avui l'altra ràdio, dimecres 24 d'abril, 2:05 ja tocades al migdia, dissabte dia 27, 9:05 del vespre. On està la singularitat? L'edició d'avui de l'altra ràdio és cap i cua. L'edició de l'altra ràdio d'avui, dia després de Sant Jordi, és la número 2552. Todos ustedes, mis queridos radioyentes. Hola, amigos. Presentamos este programa. Pero con sentimiento de la calle. In authentic Latin beats. Pero si quieren saber un poco más de qué se trata. Arranca y vámonos. Sumari de continguts. Obrirem programa celebrant el centenari de la ràdio a Catalunya. Ho fem cada setmana. Avui amb un enregistrament d'Ona Girona de l'any 1997. Hem de mantenir la tertúlia amb en Francisco Rubió, president d'honor de l'Associació de Radioescoltes de Barcelona, ADXB, Ràdio i Televisió Internacional. Adojo, Ràdio Afició, avui amb en Joan Pere Miquel de l'Arcat i amb la Xari Bermejo del Radioclub Mike Delta Víctor. Esperem també tenir novetats tecnològiques amb l'enginyer Andreu Beà i doncs encara tenim dos temes més damunt la taula. L'altra ràdio a l'escola, perquè hi va haver-hi molta ràdio escolar en el si d'internet aprofitant Sant Jordi, ens ho explicarà en Pitu Martínez, i hem de contactar, esperem poder-ho fer, amb el catedràtic Jordi Torres per parlar de supercomputació des del Barcelona Supercomputing Center. Tot això fet avui amb en Pau Martínez i en Jordi Orós, realització tècnica, control de so, i aquest qui us saluda, sintoniqui a la direcció i presentació. L'altra ràdio, amb sintoniqui. Ens endinsem a un parell de blocs en el programa d'avui que tenen a veure amb el món de la radioafició. D'entrada saludo la presidenta del Radioclub Mike Delta Víctor, la Xari Bermejo, que ja està escoltant-me en aquest punt del programa, i avui la Xari, en aquesta cua del mes d'abril d'un 2024, ens dirà algunes de les activitats especials que últimament des de Mike Delta Víctor, com a radioaficionada, doncs, ha pogut establir contactes. Això vol dir que repassarem alguns indicatius especials que en aquest mes d'abril estan actius a les bandes de radioafició. Comences per un indicatiu que ja fa també setmanes vam anunciar, que en aquest any 2024 la Unió de Radioaficionats Espanyols, la URE, celebra el 75è aniversari. Ho vàrem dir quan va començar aquest any 2024 a l'altra ràdio. S'estan activant una sèrie d'indicatius i són els primers que et fixes. T'escoltem, Xari. Doncs sí, hola, Cinto. Doncs sí. Durant tot aquest mes d'abril estaran actius diferents indicatius especials per celebrar el 75è aniversari de la URE. Aquests indicatius comencen amb el mateix prefix per tots els indicatius especials, que és l'Alfa Oscar 75, i després ve un sufix amb dues lletres per cada regió. L'Alfa November, Alfa Oscar 75, Alfa November seria per Andalusia, l'Alfa Oscar 75, Alfa Romeo seria per Aragó, i així fins que fem totes les províncies. Molt bé, a més hi ha un diploma commemoratiu d'aquesta efemèride, no? Doncs sí, a més, tota aquesta informació i consulta de contactes i descàrregues de diploma està a l'adreça 75aniversario.ure.es. Dir, com sempre, que la col·laboració de la Xari Bermejo es pot llegir i es pot també llegir ampliada amb els enllaços, com el que ens acaba de dir, en el Facebook de l'altra ràdio. Facebook de l'altra ràdio. Aquí només apuntem els temes, però allà trobareu molta més informació i els enllaços, ni que sigui per curiositat, no cal ser radioaficionat, però us pot encuriosir el que esteu escoltant a l'antena de Ràdio 4, i si aneu al Facebook de l'altra ràdio, doncs completeu i amplieu. A més, hi ha una altra qüestió que ha posat en marxa la Secretaria d'Estat de Telecomunicació i infraestructures digitals, no?, que té a veure amb aquesta efemèride. Doncs sí, mira, de l'1 al 31 de maig ens ha autoritzat els titulars d'autoritzacions de radioaficionats a la utilització de dispositius de crida especials, mantenint el sufix de cada radioaficionat i modificant el prefix i la xifra del districte. Bé, un exemple, potser amb el teu mateix indicatiu. Recorda'ns, el teu indicatiu, Xari?
El meu indicatiu és Eco Alfa 3 o Telimamec, i per fer servir aquest distintiu especial passaria a ser Alfa Oscar 3 75 o Telimamec. Ens anem ara cap a una efemèride, que és la del 150è aniversari del naixement de Guillermo Marconi. Doncs sí, doncs ja fa 150 anys del naixement de Guillermo Marconi, i l'Associació de Radioaficionats de la Marina Italiana està posant a l'aire diferents indicatius especials per commemorar aquesta efemèride. El naixement d'aquest il·lustre inventor, que va ser el 25 d'abril de 1874 a Bologna. Mira, serà justament demà, no? Avui estem a dia 24, demà dia sí. 25, pels oïdors que escolteu el programa, evidentment, amb dimecres, no? És el dissabte, i haurà passat uns dies, eh? 25 d'abril de 1874 a Bologna. Com sonen aquests indicatius especials? N'hi ha uns quants, digue'm-en algun. Doncs mira, et comento. Un d'ells és Italia, Italia, U, Golf, Mike. Italia, Italia 1, Golf Mike barra 1, barra 2, barra 3, o sigui... Jugant amb Italia, Italia 1 i la G de golf de Guillermo, la M de Mike de Marconi. Eh? Quan està actiu aquests indicatius? En quin període? De l'1 al 30 d'abril estaran actius. I encara en queden uns dies. Escolta'm, una pinzellada ràpida, ja que ens parles de Marconi. Doncs mira, és conegut com un dels més destacats impulsors de la radiotransmissió a llarga distància, també per l'establiment de la llei de Marconi, i així com per fer el 14 de maig de 1897 la primera comunicació sense fils a través de mar oberta a una distància de 6 quilòmetres, des del canal de Bristol, a Anglaterra, i Penard, a la localitat de Gales. A més, un gran comerciant, Marconi, amb la seva empresa, no únicament amb ràdio, sinó també l'inici de la televisió, el que era Anglaterra, no? També va escollir la televisió inicial, curiosament va escollir el sistema de Marconi, no del Long John Wimbert, un senyor que era precisament anglès, sinó que van optar per la tecnologia de Marconi. Doncs ens ho ha explicat tot això la Xari Bermejo del Radio Club Mai Delta Víctor, que tornarà al programa d'aquí un mes, i que la seva col·laboració la podeu trobar per escrit al Facebook de l'altra ràdio. Acabem recordant l'adreça vostra a internet. On viu Mike Delta Víctor? A maideltavictor.com. Ben fàcil i tot seguit, maideltavictor.com. Que vagi molt bé per Mollet del Vallès, Xari. Igualment, que vagi molt bé per tothom. Adéu.